Després d'una llarga i difícil tramitació, el projecte de llei d'educació arriba avui previsiblement a la taula del Consell de Govern amb un suport fràgil i alguns sectors clarament en contra. Es pretenia que la nova normativa comptés amb el consens necessari de sindicats, patronals, professors i administració. Un gran acord com el que va fer possible de fa 2 anys el Pacte Nacional per l'Educació. Ara bé, alguns dels punts del redactat del nou projecte de llei desagraden profundament alguns sectors de la comunitat educativa. És el cas del sindicat de professors USTEC-ESTES. També un dels socis de govern amenaça de presentar-hi esmenes durant el tràmit parlamentari. Iniciativa reconeix que s'han fet avenços, però com ara no poden subscriure el redactat. Nosaltres no compartim tal com està quedant la llei d'educació, tot i que acceptem que en els últims dies, fruit d'una intensa negociació del nostre grup parlamentari amb el Departament d'Educació, s'han introduït millores, ens semblen insuficients i, per tant, de manera excepcional, nosaltres ens reservem el dret a presentar esmenes com a grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa pròpies en la tramitació parlamentària. El cavall de batalla són essencialment 3 paraules: servei públic educatiu. On abans se citava el servei públic d'educació, ara hi diu servei educatiu d'interès públic. Els molestos entenen que amb el primer terme s'integrava l'escola concertada dins la xarxa pública, amb els mateixos drets i deures. Ara, amb el segon, consideren que s'obren les portes a mantenir les diferències. Així doncs, les entitats vinculades a l'escola pública consideren que la nova llei fa massa concessions a la concertada i traeix l'esperit del Pacte Nacional per l'Educació. Paradoxalment, des de l'escola concertada es queixen del contrari.